Ei, però on vas? No siguis tan maleducada, no te'n vagis tan de pressa. Mira, és que de vestits titelles els he de fer l'esmorzar, com fan totes les mames, no? Els he de portar a l'escola, els he de rentar la bata, totes aquestes coses. Llavors, Vale, fes. Que pesada és. Bueno, a veure, però on anava jo? Ah, sí, mira, la Bea i jo som titellaires i estem aquí per fer-vos un espectacle sobre les matemàtiques. El que passa és que jo no ho tinc gaire clar de si hem de fer l'espectacle o no. Jo crec que no coneixeu els números. I la Bea, els coneixeu? Sí! Mira, la Bea diu que sí que els coneixeu, però com jo no estic ara convençuda, per això he portat aquesta maleta. Per veure, fer un exercici per demostrar que... On està la meva maleta? Què estàs fent? Com tu, que m'agrada a contar, conta què passa, que tens enveja de que ho faci tan mal. Ai, Nil, ets tan oca a vegades. Comptar sense comptar res no serveix per res. Per exemple, si jo et dic, tinc 5, què vull dir? Que tens 5? Però 5 de què? Jo què sé, si no m'ho diu tampoc que sàpiga. Clar, perquè si comptes no pots dir els números sols, has de dir el que comptes. Per exemple, jo et dic, tinc 5 carmels, què vull dir? Tens 5 carmels? On estan? Quan els meus pares me'n penses donar de les 5 carmels? No tinc 5 carmels. A veure, en què quedem? Tens o no tens? Molt bé, doncs ja està tot. Amb tots vosaltres, la cançó El zero és colossal. El zero és colossal, un i un va ser genial. Inventar un numeral sense cap valor real. A l'esquerra res no val, a la dreta és com cal. En sumar-lo dona igual i el producte és bestial. El zero mai no s'estrena, el zero és el no-res. Per escriure la desena és llavors quan té interès. És el no-res, per escriure la desena, és llavors quan té interès. Oh, yeah! Berta! 3 més 3! Fan 12. Carai, sí que ets ràpida, tu! No, no és que sigui ràpida. El que passa és que si et sapiguessis les taules de multiplicar de memòria, sabries que 3 per 4 fan 12. Et saps les taules de multiplicar? Bé, la del 9 em surt una miqueta xapi-xapi, però sí. Xapi! Ei, estàs bé? Ai, dona, és que m'has deixat de pedra. Les taules de multiplicar. Jolín, ets la nena més llesta de tota l'escola. Bueno, què dic de tota l'escola? Del món sencer! No diguis bajanades, tampoc és tan complicat. Com que no? No, només que l'estudiaràs una mica i a més. Saps què? Jo tinc un secret. Ah, sí? Va, Berta, explica'm, va!